Fem les lletres, va? A veure, aquesta lletra. Quina és aquesta lletra? Aquesta lletra, quina és? La S, molt bé. I aquesta? No, com és la A? La A. Fes-ho bé, va. I aquesta? Quina és aquesta lletra? M, molt bé. I aquesta? Aquesta? La P, molt bé. I aquesta? Quina és aquesta lletra? A veure com es fa? Oh, molt bé. I aquesta? Quina és aquesta lletra? N, molt bé. I aquesta? La R, molt bé. Bravo, mami. Bravo.